Vols aprendre català o millorar-ne el teu nivell? Apunta't a un curs del Consorci per a la Normalització Lingüística. T'oferim cursos dels nivells de la U al C1, presencials o en línia, i amb activitats fora de l'aula. Entra a cpnl.cat/inscripcions i informa't sobre com i quan t'hi pots inscriure. Consorci per a la Normalització Lingüística. El català a prop teu.